Ei, companys! Benvinguts una setmana més al Caçador de Cocodrils, el programa més salvatge de la història. Avui estem a Ripoll, on trobarem espècies molt peculiars, i no em refereixo a la Teresa Jordà, ni a l'Enric Pérez, ni a en Jordi Monell. Vinga, companys, som-hi! Silenci, companys, presenciem una autèntica orgia de peixos del riu Ter. Oh, és fantàstic, mireu-los com es toquen. Em sembla que m'hi han acceptat. Oh, amics, no us ho podreu creure. Estava nedant als molins de Vilardell i m'acaba d'empassar un tauró al vi. Ha estat increïble, fantàstic, meravellós. Mireu quines dents tan afilades. Encara noto el seu alè. Oh, és fantàstic, meravellós. M'encanta ser devorat per un tauró. És realment fantàstic, increïble. Un massatge japonès. Aquí, oh, tinc una contractura, no m'apretis tan fort, tortugueta. Aquí, una mica més a baix, sisplau. Vinga, ah, sí, m'encanta, és fantàstic. Meravellós. Realment estic molt sorprès. Els ocells de Ripoll són molt intel·ligents. Han après a construir en ferro les seves pròpies cases. Mireu, aquí mateix estan fent una cosa molt comuna. Una reunió de veïns. I aquest groc em sembla que n'és el president. Estan una mica bojos, sí. Silenci, amics i amigues, ens trobem a la part més perillosa del reportatge, on hi ha un cocodril molt salvatge en el riu Ter. Sí, senyors, oh, Déu meu, és un braç de persona humana, no m'ho puc creure. És de PVC, que això contamina, no, Déu meu. Davant dels meus ulls veig el meravellós cocodril. M'hi acostaré amb molt de silenci. Sí, cocodril, sí, oh, Déu meu, sí, com m'agrada, ja podríem haver gravat el reportatge al juny i no el mes de gener. Oh, quina aigua més calenta, com m'agrada, fantàstic, meravellós. Sí, no havia vist mai un cocodril tan gran. Sí, senyor, fes-me coses lletges.